Sant Jordi a Mollada, la ciutat admirada. Hi havia una vegada unes famílies de dracs que vivien en unes muntanyes on les pluges havien excavat coves. Aquest era un territori mai freqüentat per humans. La zona, molt rica en vegetació, avançat el mes d'abril, ja proporcionava flors i fruits per a l'alimentació de tots els seus habitants, vivint així molt feliços. Un dia, a Mollada, les principals autoritats observaven als voltants de la ciutat amb potents prismàtics per a descobrir llocs on fer coses per enriquir-se, tallar els arbres, construir vivendes i hotels per a milionaris. «Mireu», va dir un d'ells passant-li els prismàtics a un altre, «quina mena d'animals són aquests? Oh, són preciosos! Mireu, mireu!» I es van anar passant els prismàtics per a mirar-los bé. «Tinc una idea», va dir un altre. «Anem a capturar-los i els venem als zoos, reserves d'animals i als circs d'arreu del món». Tots i totes van decidir fer-ho així. Van preparar tot el que van creure necessari: cordes, gàbies, trampes. Ho van carregar tot en camions i furgonetes i van marxar. La ciutat es va quedar sense transports. Els forners no podien repartir el pa. Als súpers no hi havia fruita, ni llet, ni pizzas. Alguns nens i nenes que havien vist com s'emportaven els vehicles de la gent de la ciutat van investigar i reunir a tots els infants per a impedir aquesta barbaritat. Els animals han de viure en llibertat en els seus hàbitats naturals. No s'han d'atrapar ni tancar-los, va dir una nena que els seus pares treballaven defensant i protegint els animals. La Laia té raó. Preparem-nos per evitar aquesta bogeria. Van reunir a les seves famílies i els van explicar les seves intencions per ajudar els dracs. Entre tots, van escriure i enviar missatges als diaris de tots els països del món. No tanqueu més els animals als zoos i als circs de les nostres ciutats. Els hem de respectar i no portar-los lluny de la seva terra d'origen ni privar-los de llibertat. Els periodistes es van posar en contacte amb la gent de bon cor de Mollada per ajudar-los. No permetrem que capturin aquestes criatures i aconseguirem que els zoos i els circs no tinguin animals. Tots junts van viatjar amb helicòpters fins les muntanyes. Quan hi van arribar, van cridar pels altaveus: «Dracs, correu cap als helicòpters! Us portarem a un lloc segur!» Un cop a fora, i per a deixar tancats els caçadors de dracs dins la cova, van empènyer entre tots una gran roca per a tapar la sortida. Els infants i la bona gent de la ciutat van fer el mateix a l'entrada. Aquelles males persones van quedar atrapades dins d'una de les coves. Llavors, la Laia va parlar per l'altaveu d'un dels helicòpters dient: «Què us sembla quedar-vos tancats per sempre més? Us agrada?» «No, no», van contestar des de dins de la cova, morts de por. «Voleu tornar a casa vostra?» van dir els nens. «Sí, deixeu-nos sortir, si us plau, no volem ser dolents mai més». «Amb una condició», va dir la Laia. «Demaneu perdó a aquestes criatures tan boniques». Grans i petits, els dracs van collir roses dels seus jardins i entre tots van omplir els camions i les furgonetes. Van arribar a la ciutat carregats de roses. Les autoritats van demanar disculpes als dracs i, aprofitant que aviat es celebrava Sant Jordi, van ajudar a les nenes i nens de Mollada a escriure i publicar aquesta aventura en un llibre titulat Sant Jordi a Mollada, la ciutat
admirada. Tot el planeta admirava la ciutat de Mullada perquè van ser els primers en respectar completament els animals. Felicitats! I vet aquí un gos, vet aquí un gat, vet aquí que aquest conte ja s'ha acabat.